Molt bona tarda a tots, a tothom. Bueno, ja la coneixeu tots, la Rosa, no? Fa molts anys, a més, qui més, qui menys, qui no ha passat per les mans de la Rosa? A veure, em sembla que tothom, qui no tenia una nafra al pèl, la tenia al dit, i si no, l'extracció de sang. Per tant, tothom coneix les bones mans de la Rosa, però no només a l'hora de fer d'infermera, sinó també a l'hora d'escriure i a l'hora de saber treure el que teniu tots a dintre de les vostres vivències, els vostres records, en fi, tot el que li heu anat explicant, que després ella ja dirà com és que ho ha anat fent i per què ha sortit això. Primer de tot, el que vull fer és fer agraïments, agrair a la Rosa que em donés l'oportunitat de presentar el llibre, de llegir-lo inicialment quan era en format de papers, perquè realment el que m'ha aportat personalment és una riquesa immensa. Un altre agraïment és per l'Ajuntament de Pals, també per convidar-me avui també amb la Rosa aquí, i a tots vosaltres, perquè si no hi fóssiu, jo no hi faria res. Llavors, a part d'això, comentar-vos que per mi poder llegir aquest llibre i fer-ne la presentació també va ser un privilegi per dues raons. Una, perquè parla de Pals. Alguns de vosaltres sabeu que jo he viscut a Pals i vaig viure durant 10 anys, en guardo moltes amistats i molta estima. Llavors, rellegir coses que sabia i, a més, aprendre una mica d'història m'ha agradat moltíssim. Però, a més, la temàtica. Una temàtica que parla de persones, que parla de pobles, que parla d'abans, que conté l'essència de les persones i de la vila. Una temàtica que, a més, m'ha fet recular el que m'explicava la meva àvia quan era petita, o els meus pares que m'explicaven de quan ells eren petits i anaven a l'escola, per exemple. Tot això junt, doncs, me va animar a dir que sí a una presentació quan jo no hi estic acostumada a fer-ne habitualment. Llavors, comentar-vos també que quan vaig llegir el llibre em va venir al cap una cita d'en Thomas Edison. En Thomas Edison deia: el valor d'una idea és l'ús que se'n fa. Què en fem d'una idea si no li donem cap ús? I, evidentment, la Rosa Maria li ha donat un ús excel·lent, ja que amb aquest llibre es veu que estima el poble, que sap copsar les petites coses, aquelles petites coses quotidianes del dia a dia, aquelles petites coses que normalment no veiem però que les estem convivint. A més, sap valorar les persones. Quantes persones no apareixeu d'aquí o que ja no hi són o que potser no han vingut en aquest llibre i que són importants per fer la història de Pals. Quantes persones? Moltes. I possiblement si ningú les hagués escrit, els vostres nets, la gent jove d'aquí uns anys, no sabria que existien i les tradicions que s'hi movien. D'altra banda, també ens ha ajudat a les persones que no us coneixem tant o a deixar escrits sensacions, pensaments, reflexions, anècdotes. En definitiva, aquest llibre és un trosset de la vida humana, de les històries humanes de Pals. Un any a Can Claveguera s'hi ajuntaven 30 o 40 convidats a sopar. Quan tots estaven asseguts a la taula llarga, va arribar l'avi. I mirant-se tota la concurrència va veure un subjecte foraster que ningú havia convidat. En Claveguera va anar a seure's al seu costat i mentre s'atipaven va dir-li: «Mestre, qui us ha convidat a vos?» «A mi ningú, avi». L'amo li contestà: «A mi tampoc, noi. Atipem-nos i fotem el camp com més aviat millor. Abans no ens descobreixin». Que està parlant de les palmeres del planter de Can Congost. Diu: «Com a fet curiós, la Paquita, amb l'ajuda de les tórtores, també em fa néixer. Ens podem preguntar de quina manera i si és fàcil. Ella ha observat des del terrat de casa seva el trajecte que fan aquestes aus. Paren sobre una antena de televisió i volen cap a la palmera de Can Sueco. Tornen al seu terrat a menjar-se els dàtils, alguns dels pinyols que hi deixen els recull i els posen un test. Al cap d'uns 4 mesos comencen a brotar. Ara fa un temps, però, que les simpàtiques tórtores, col·laboradores oficials, no fan acte de presència.
Potser perquè mentre menjaven el dàtil, algú va decidir d'agafar-les per la seva pròpia taula. Escriviu o graveu-vos les coses que sabeu. Sé que us pot semblar estrany, us pot semblar absurd, però els que tingueu nets o fills, és molt bonic que un altre dia quedi constància d'aquestes coses que esteu fent, de la quotidianitat. Fixeu-vos, la gent que feia mocades o les persones que anaven al mercat, els semblava com si allò hagués de ser sempre. I en canvi ara nosaltres ens sorprenem. Ara els casaments són molt diferents. Per exemple, tenim la senyoreta Maria, m'ha semblat veure-la entrar aquí, i l'ensenyament d'abans amb el d'ara no té res a veure, ha anat evolucionant. Per tant, tot el que se pot escriure, tot el que pot quedar com a constància és un enriquiment i és una riquesa pel poble, per les generacions que venen. Llavors el meu prec és, no us faci vergonya, escriviu cosetes de les que feu habitualment per la gent jove que vindrà més endavant. Bueno, total, que jo agrair especialment, el que haig d'agrair és de que aquest llibre ja ho he posat Històries de Pals explicades pels palencs, perquè, esclar, si no m'ho haguéssiu explicat vosaltres, jo vull dir que no ho sabria. Conforme que tenia la inquietud de que m'ho expliquessin, també, preguntar coses. Però, esclar, són moltes hores, diguéssim, de contacte amb vosaltres, perquè, clar, un dia parlàvem amb una infermera que està en un hospital, està a Can Ruti, que és molt amiga meva, no té temps d'agafar contacte amb la gent, perquè, és clar, entra un, marxa l'altre, i sí, durant una setmana que estigui ingressat, ja està. El que passa és que jo no era sempre, i m'estic donant més compte ara l'efecte que he posat amb tots vosaltres quan no hi sóc, saps? Llavors, bueno, tal, que, per exemple, que si tu estàs curant amb una senyora, un senyor, una cama, clar, tens temps de parlar, d'allà, i et diuen, ah, doncs saps què, vaig anar, o quan era jove, això i allò, no? Clar, llavors, en aquell moment, doncs, esclar, i dius, ai, que interessant, i llavors, dius, que puc venir un dia a casa vostra i en parlem, bueno, llavors, anem i en parlem. Però, esclar, és perquè hi ha hagut aquest espai, aquest contacte, que ha permès, i que perquè vosaltres us ho heu explicat, i heu sigut extrovertits, i us ha agradat, i tal. Llavors, el que em sap greu, i és el que també deia una mica la Núria, escriviu, tal, la Núria, perdona que a vegades dic Núria, és de que, bueno, n'hi ha 50.000 d'històries, tots els que esteu aquí ens en podrien explicar, i moltes. I jo penso que si hi hagués algú ara interessat en recollir vivències de les que teniu, home, en faríem 4 de llibres més, vull dir... Després hi ha també una cosa humorística del llibre, que és que els casaments, tothom quan es casava, tothom, pràcticament els palsencs, anaven, perquè hi havia una noia d'aquí Pals que va anar a treballar a la Font d'Europa a Barcelona, que era el carrer de la Boqueria, que jo una vegada vaig anar al carrer de la Boqueria a veure on tira la fonda. Aquesta fonda, clar, tothom. Sí, i vam anar de viatge de noces a la Font d'Europa, oi que sí? Tothom. I em va passar una anècdota, que resulta que ara ja, ara no me recordo com es diu, Creixell, el marit de la Creixell, com es deia, saps la Creixell? Ferró. Total, que bueno, van anar també a la Font d'Europa i es veu que quan tornaven o no sé què, es veu que bueno, tenien un llit que els grinyolava una mica. Els amunts es veu que els grinyolava molt, i llavors resulta que aquest en Ferró i amb la seva senyora, doncs també es veu que, no sé, sense un mínim moviment, pum, se'ls va trencar. I es veu que llavors, quina casualitat, es van trobar ells i era el mateix número de l'habitació. Vol dir que aquella habitació estava reservada pels de Pals. Segur, perquè és clar, que hi van anar uns, van sortir ells i van anar els altres i bueno, que ells van trencar el llit. Vull dir que és una anècdota, no? Com venies allà amb mi a l'arxiu, a l'àrea de cultura, a portar-me els escrits? Ah, sí. Explica com els portava, sisplau. Perquè això té mèrit. Té mèrit per ella i mèrit per mi a l'hora de llegir-lo. Sí. No us ho perdeu. Explica. I bueno, vaig estar agraïda a la Anna Inier, perquè va ser la que em va dir, quan vaig aterrar aquí a Pals, em va dir, vols col·laborar a la revista Torre d'aleshores, que era molt petitoneta, llavors era una cosa... I m'ho vau dir també amb el doctor Leu, i jo també, bueno, i amb el doctor Leu, doncs vaig dir, podríem escriure una cosa, doctor Leu, que per cert, el doctor Leu em deia l'ossa. Al principi, quan vaig arribar aquí, em deia l'ossa guapa, però després només em va dir l'ossa. Esclar, ens anem fent gran, i si ara visqués, imagina't, no sé què em diria l'ossa. L'ossa blanca. Bueno, doncs bé, doncs què va passar? Jo tenia una màquina d'escriure, d'aquelles clic, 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 una maquineta, i clar, jo escrivia, i llavors què havia de fer? M'equivocava, i tenia
allò que diem ara cortar i pegar, fer-ho realment, físicament. Jo escrivia i deia, ara m'he descuidat una cosa, tenia que fer les tisores, tallar-ho i enganxar-ho, no? Fer així, no? Així. Ara, és molt pràctic això, perquè tens una visió holística de tot el que has escrit, Vas fent, vas enganxant, enganxant, esclar, llavors et queda un paper que et pot quedar 2 metres i mig, llarg. Clar, allò, el més pràctic és enrotllar-ho, roc, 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 i llavors, clar, és com un pergamí. Llavors a sobre hi posava una cinta, quasi. Llavors li portava l'Anna, i l'Anna quan veia allò es posava a riure, i vinga a riure, ah, veia i riu sense... És que és veritat, perquè realment era com si portés un pergamí tal qual. Llavors havies d'anar desplegant i anaves llegint el primer full, el segon full, el tercer full, en fi, allò no s'acabava mai, realment donava la volta a la taula perquè anava caiguent per sobre la taula, per això que té mèrit ella fer-ho, perquè realment era com uns treballs manuals, a més de l'escrit, doncs bueno, feia això, enganxar i copiar, el que és ara tan senzill. Amb la tecnologia, doncs abans era estisores i pega. Sí. Bueno, doncs la Mercè em va passar una cosa, després de fer-li l'entrevista, i ho hi vaig escriure aquí, i ara l'Anna ho llegirà, perquè llegeix també. Bé, doncs us llegiré aquest comentari que va fer la Rosa sobre la Mercè, no me'n record, Mercè Ametller. Ametller. Coneguda com la Mercè de Cal Espigo. Veureu com en aquí s'hi reflexa tot el que ha dit la Núria i tot el que ja sabeu de la Rosa, que és una mica aquesta manera de copsar que tenia de a l'hora que anava a veure la gent, aquesta proximitat que tenia amb la gent, i de vegades aquest sisè sentit, que ella amb moltes anècdotes que m'ha explicat moltes vegades, doncs realment, que sí, sempre diu, semblava que m'estava esperant, semblava que algú em deia vés-hi perquè l'endemà ja passaria, o semblava que ho pressentia. I això m'han explicat moltes d'aquestes anècdotes. Va, doncs, d'aquest petit fragment que reflexa tot això. Diu així. La Mercè feia dies que no es trobava gaire bé i s'estava més temps al llit. Un dia, al migdia, com sempre, vaig anar a curar-li una nafra que tenia a la cama. En aquella ocasió, quan me n'anava, em va agafar la mà i mirant-me als ulls deia mig somrient: «Ai, Rosa, ai, Rosa», fent un moviment amb les mans. Jo també la mirava als seus ulls, que m'eren familiars, perquè els tenia pigallats com els de la meva mare. No em deixava anar i la Margarita Ontangues, la seva jove, li deia: «Au, va, deixi anar la Rosa, que té feina». Però la Mercè continuava tenint la meva mà entre les seves. Em va estranyar perquè no ho havia fet mai. Però era molt simpàtica i no li vaig donar cap importància. L'endemà, quan em reincorporava a la feina, em van comunicar que la Mercè havia mort. I llavors, per mi, va recobrar un significat especial aquell gest tan concret, ple de paraules silencioses. Era el 10 de maig de l'any 2007. Home, llegit per l'Anna. Molt bona tarda, per haver vingut, i jo crec que a mi em toca fer una mica els agraïments, i agrair a la Rosa tot aquest recull de memòries, de cites, de memòria històrica, i com deia també la Núria, jo crec que és interessant, i perdoneu que ens repetim una mica tots, no? Jo crec que és interessant que no ens quedem res en el bec, perquè clar, per anar endavant hem de saber el que hem passat al darrere, no? I al darrere hi ha tota una història, i la història és el que fa que la gent que estem ara i que anem vinguent, doncs sabem d'on venim i podem saber on anem, no? Jo crec que això és molt interessant poder-ho fer. Jo dic, gràcies a la Rosa per aquest recull. Jo crec que hi haurien d'haver-hi més gent i més persones també, i ella a més, perquè ja em consta que també està treballant amb altres coses d'aquest tipus, algun pares d'indies. Sí. Doncs jo crec que això ha d'anar endavant i hem de tirar endavant, no?